Començarem les tres comunicacions que hem convidat justament perquè ens facin tres pinzellades d'algunes de les coses que s'han dit en la conferència inicial, ja ho veureu, i també perquè pensem que ens pot ajudar a dotar de contingut, de més contingut, la discussió de la taula rodona que vindrà després. Els tres ponents que hem convidat són en Xavier Álvarez, que és professor del Departament de Física de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és també el responsable de la revista de Física, que és una revista de la Societat Catalana de Física de l'Institut d'Estudis Catalans. I ens parlarà justament de la revista. A continuació, ens parlarà David Casals, que és tècnic dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i és el responsable de l'àrea de sociolingüística i ens donarà alguns detalls sobre recomptes, d'això que ha parlat, que ha esmentat abans en Xavier Vila. I per acabar, ens parlarà Núria Castells, que també és tècnica dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona i és la responsable de l'oficina d'atenció al públic que hi ha a les facultats de Física i Química i que ens parlarà des de la seva experiència professional, personal, de quina manera pensa que els lingüistes poden contribuir a fer recerca en català. Molt bé, faran les tres comunicacions seguides d'uns 15 o 20 minuts i després, al final, fem, si voleu comentar alguna cosa, i a continuació ja donem pas a la taula rodona. Molt bé. Hola, bon dia, sóc en Xavier Álvarez, el responsable de la revista de Física, com molt bé he dit. Primer de tot, merci per haver-me convidat per poder venir a explicar l'experiència que tenim com a revista científica en català. Bé, si això fossin unes classes, a la primera hora hauríem tingut una magnífica classe de teoria sobre l'estat en qüestió i ara jo vinc a fer, diguéssim, la part més pràctica, no? Aviam quines són les problemàtiques del dia a dia d'una revista com la nostra, que tot i ser, doncs, bé, tenir l'àmbit limitat que té, que és una revista de física i feta en català, bueno, intentem fer-ho de la millor manera possible i avançar en el dia a dia. Bé, primer de tot, m'agradaria comentar una mica el títol de la xerrada, que és quina terminologia tenim sense textos especialitzats. Bé, no està tot perdut, o sigui, no és veritat que no n'hi hagin de textos especialitzats, sí que n'hi ha alguns, com per exemple la revista de Física, i tot i que, com he dit, és una cosa bastant limitada, doncs m'agradaria transmetre-ho al resta, bueno, a vosaltres, per veure que encara no tot està perdut. Primer de tot, presentar la Societat Catalana de Física. La revista de Física és la revista de la Societat Catalana de Física i el primer article dels seus estatuts diu que la Societat Catalana de Física té per finalitat conrear les ciències físiques i estendre en llur coneixement a la societat catalana. Estendre el seu coneixement a la societat catalana, difondre els continguts, fomentar la investigació, val? I publicar els treballs que s'adequin a aquests objectius. O sigui que, bàsicament, el nostre objectiu és precisament fer això, doncs fer divulgació, fer recerca d'un àmbit científic en català. Quina audiència o quins són els nostres grups d'interès? Doncs bé, no senzillament són els investigadors, com podria ser, bueno, que a primera referència un podria pensar, com que el nostre objectiu és divulgar i és oferir la ciència en català, doncs bueno, hi ha investigadors, hi ha professors, que podrien ser universitaris, podrien ser professors d'escoles secundàries, hi ha els estudiants de la mateixa carrera de física, que també és una part important d'aquest sector, i també estaria la societat en general. O sigui, l'àmbit en el qual volem arribar són
aquests diferents grups, que cadascú està interessat per les seves qüestions. Quins mecanismes tenim per fer això? Doncs bé, un és la revista de física. La revista de física és una revista que va néixer, en principi, per fer aquesta tasca de fer publicacions de qualitat de qüestions de recerca en física en llengua catalana. Va néixer amb aquest objectiu allà pels anys 90 i es va anar progressant. Jo crec que ho ha fet, ho ha aconseguit fer amb bona qualitat, però al llarg del temps han anat sorgint diferents problemes que després passaré a comentar. Però no tan sols tenim aquesta publicació, en tenim una altra, que són els recursos de física. Els recursos de física és una altra revista, que aquesta no surt en format paper, sinó que surt tan sols en format digital, i aquesta intenta cobrir una altra part d'aquesta audiència potencial que nosaltres creiem que és interessant referir-s'hi, que és els professors de secundària i també en els alumnes de secundària. Intentem transmetre coneixement físic a través d'aquesta revista. O sigui que tenim aquest parell de publicacions. Aquesta, jo diria que també està... O sigui, les dues jo crec que tenen una bona salut en el sentit de que arriben a la gent, o sigui, tenen una audiència potencial interessant. I aquesta en concret jo crec que té bastanta bona acceptació en el món de l'ensenyança secundària. Bé, m'agradaria... Això és més o menys la presentació de què és la societat i quins mecanismes té per transmetre als seus socis i a la gent la física, però m'agradaria començar precisament per on hi vaig començar jo la meva relació amb la revista de física, que és amb l'última editorial que l'antiga, diguéssim, els antics responsables de la revista de física, en Marià Baig, que era l'anterior director, l'última editorial que van fer en la revista. No? De fet, no la van ni arribar a editar ells, la vaig tenir d'editar jo, l'última. I bé, què s'hi transmet en aquesta editorial? En l'editorial s'hi transmet una qüestió que jo crec que ha iniciat en Xavier abans en la seva xerrada, que és que, mica en mica, sembla que cada cop costa més que la gent confiï en el català com a llengua per transmetre coneixement d'alt nivell. Aquí plantejaven la situació de que cada cop se'ls feia més difícil aconseguir convèncer la gent que hi havia de dedicar un temps a preparar un text científic de qualitat tenia repercussions positives, i bé, això els va anar cansant, els va anar marmant, i bé, al final de tot van dir: creiem que hi ha d'haver un relleu oportú i prendre una nova direcció. Bé, aquesta és una situació real, és la situació que ens toca viure el dia a dia. Costa molt que la gent faci textos en català, però no costa molt perquè la gent no cregui en el català com a mitjà de comunicació. De fet, molts dels professionals que jo conec recerquen en català i es comuniquen en català, i per tant el català és una llengua bé, que està viva. El problema és que quan fas un text científic en català, si és un text de recerca, bé, no en català, si fas un text científic, tu el primer que et preguntes és: a quanta gent va dedicada? Quanta gent és l'audiència potencial de l'article que jo faré? Bé, jo personalment, en el meu camp, jo treballo en el món de la termoelectricitat, si jo faig un article científic d'investigació amb resultats, jo crec que en el món hi deuen haver 300 persones interessades. 300. De fet, en els congressos més grans als quals jo assisteixo, hi ha això, 500 persones de tot el món, de les quals la meitat deuen estar parcialment interessades en el que jo faig. I en les parts del congrés on jo hi estic participant, igual hi hauran 50 persones. Clar, això és de tot el món. Si fem la proporció de quanta gent en català em llegirà,
Bueno, si són 500 per tot el món, jo crec que toquen a una persona per cada 10 milions d'habitants. Per tant, la persona interessada en llegir el text en català sóc jo. Sí, és així. O sigui, no. Molt difícilment trobaré gent que estigui interessada en el meu article en català i si la trobo, segurament ja està relacionada amb mi. No necessito escriure un article. I aquest va ser el plantejament que jo em vaig fer quan vaig agafar aquesta revista de física i la pregunta que em vaig fer és: vol dir això que la revista està condemnada a morir? I jo vaig creure que no. Vaig creure que no perquè espais científico-tècnics no es limiten a la relació investigador-investigador. Clar, si és a la relació investigador-investigador, sí, ja podríem tancar i continuar per una altra cosa. Però hi ha molts altres àmbits de comunicació científica en la qual és necessari tenir una bona terminologia per referir-se a tot el que es vol transmetre. I aquí en teniu diversos exemples. I els investigadors poden estar interessats en transmetre a la societat els resultats de la seva investigació. Els professors poden estar interessats en transmetre la recerca que s'està fent actualment en els seus alumnes. Els investigadors poden necessitar explicar als professors que treballen aquí allò que hauran de transmetre en els seus alumnes. I per tant, això genera una base sobre la qual vam creure que tenia molt de sentit continuar treballant. I en base a això vam continuar. Bé, tot això està molt bé, però hi ha un altre problema. Ja tenim la base sobre la qual treballar, però ara falta la necessitat de fer-ho. Tot i que sabem que transmetre els resultats d'investigació a la societat és un fet necessari, tots sabem, almenys, no sé, els vostres camps, però el camp de la física jo crec que és molt així, costa molt que el científic vegi que és necessari a vegades transmetre la recerca, no tan sols a nivell de divulgació, sinó també a nivell d'educació universitària o als altres companys de feina, d'una forma que no sigui escrivint textos de recerca. Costa molt veure la necessitat. I us planto aquesta, suposo que tothom coneix l'horitzó 2020, que és el marc europeu de recerca en el qual molts de nosaltres ens podem financiar. Estableix en un dels seus articles que, i us ho poso aquí en la primera de les línies, que els beneficiaris de les beques o dels ajuts europeus s'han de comprometre a transmetre la recerca que estan fent amb aquests diners públics a totes les audiències específiques que convingui, perquè una de les qüestions que volen realment atacar és el fet de la transparència en el món de la investigació. La gent ha de saber a què s'està dedicant els diners públics i han de saber quina és la utilitat que se'n pot derivar d'aquesta recerca i, per tant, bé, això ens ofereix un marc molt important, perquè aquí l'anglès jo crec que ja no és tan important. O sigui, l'anglès pot ser important per comunicar-me amb les úniques 300 persones que pot haver en el món que parlen el meu tema, però hi ha 7 milions de catalans als quals jo puc estar, diguéssim, necessitat, vist això, d'adreçar-me i d'adreçar-me per arribar a explicar la meva recerca i, per tant, necessitar un llenguatge científic de qualitat per poder transmetre aquests objectius de recerca. I, per tant, aquest va ser el plantejament que ens vam fer. Bé, llavors, com vam reformular? La reformulació no va ser un gran trencament, però com vam reformular la revista? Bé, vam decidir prioritzar la publicació de resultats d'investigació, de recerca, vers de priorització, la, de,
d'aconseguir una divulgació avançada. Divulgació avançada, què vull dir amb divulgació avançada? Escriure textos científics per gent que està capacitada, diguéssim, científico-tècnicament per llegir un text de qualitat en el qual es marquen més o menys o es marca les línies principals d'investigació del que cada un dels investigadors que a partir d'ara participa creu que és més convenient de remarcar. Això obre el camp a tot el que estem d'alguna manera parlant aquí, perquè si la divulgació és molt bàsica, el llenguatge és més bàsic, però si la divulgació és avançada, el llenguatge és més precís, més concret i és més necessari. Quan farà falta fer això? Bé, vaig pensar, jo avui m'estic dedicant a la termoelectricitat, però d'aquí 3 anys jo no sé què m'estaré dedicant. Per tant, d'alguna forma, saber què s'està fent al voltant meu em pot ajudar a l'hora de marcar direccions a les quals jo em podria estar interessat. Perquè, clar, si jo sé que en aquest país no hi ha ningú interessat en el transport electrònic, que no és el cas, però imagineu que no hi ha ningú que estigui interessat en el transport electrònic, doncs potser jo no m'hi dedicaré, perquè una de les coses que vull és treballar amb gent. Doncs bé, fer aquesta divulgació avançada pot servir per tots els, diguéssim, tècnics en física de Catalunya, d'alguna manera intercanviar-se petites cartes, dir, mira, jo em dedico a això, jo em dedico a l'altre. I en vista això vam decidir que la revista de física tingués un caràcter una mica més monogràfic en el seu contingut. Fins ara s'havia demanat que es fessin articles individualment a gent diferent i cadascuna tractava el seu tema, però vam creure que si fèiem un monogràfic aconseguíem una cosa important, que era que quan tu vas a una persona i dius, mira, en la revista de física aquest any, aquest semestre, parlarem de física computacional. Si vols ser-hi, pots participar-hi. Clar, la persona que rep el missatge diu, ui, si ara hi hauran 6 o 7 articles de física computacional i jo no hi soc, m'estaré dient jo mateix que jo no sóc un dels que fa física computacional a Catalunya. I això intensifica la necessitat de la persona i també el fet d'anar conjuntament amb altra gent també engresca a la gent a voler-hi participar. O sigui que amb això hem aconseguit que quan plantegem la necessitat de fer l'article ara ja no ens responen per què. O sigui, això com a mínim ho hem aconseguit. Tenim altres problemes com el problema de la puntualitat, si algú porta alguna revista ja ho sabrà, hi ha un problema que és el de la puntualitat, que et diuen que sí, però sempre hi ha coses més prioritàries i el teu article va quedant darrere. Però bé, no és un problema de puntualitat per la manca perquè no valorin l'article, sinó pel dia a dia que tots sabem què és el que ens va passant. I bé, aquest seria l'índex de l'últim número. Aquest és, en concret és l'últim, que hem fet un article monogràfic sobre supercomputació, el que abans es deia el CESCA, que ara es diu CESUC, o com els vulgui dir, i aquí hi hem posat, doncs hi hem inclòs, vam parlar amb els responsables de l'equipació i ells van fer una tria d'aquella gent que treballava en física, que ells creien més rellevant, els van posar junts en una taula, els hi van presentar el projecte, van decidir tirar endavant i aquí estan els resultats de tot això. Bé, aquests articles són articles de qualitat científica. O sigui, quan un llegeix aquell article, està escrit amb la intenció de comunicar no a una audiència de baix nivell, sinó a una audiència d'alt nivell, i això seria el més proper a un article de recerca que jo crec que actualment es pot aconseguir de forma fàcil. Val? Bé, però no es limita aquí. La divulgació que podria fer un científic podria anar també cap a les escoles i per això marco també que la revista de recursos de física també pot servir com a mecanisme. M'imagino que un investigador
pot estar interessat en fer alguns exercicis molt senzills per a una audiència de nens de secundària en els quals practicar de forma molt senzilla aquells conceptes més simples de la seva recerca. Doncs això pot obligar en aquest científic a generar un text on la terminologia sigui important i l'educació en la nostra terra, per sort, es fa en la nostra llengua, que és la catalana, i per tant és necessari tenir una llengua viva i una llengua que es preocupi per anar incorporant de forma correcta tots els termes foranis que puguem anar fent. Bé, i aquí plantejo el següent repte que a nivell de la revista de física ens estem plantejant ara. Ara que ja més o menys hem trobat el camí, que no vol dir que tot estigui fet, o sigui, no us penseu que us vinc aquí a parlar de que tot són flors i violes, i no, o sigui, encara tenim problemes per anar tirant amb gran fluïdesa, però creiem que una de les qüestions que hem de tractar ara és l'utilització eficient dels nous canals, perquè per fer que la revista de física encara sigui més utilitzada i sigui una revista de referència en el món de la investigació en català és necessari adaptar-nos a les noves tecnologies. Clar, una revista, ahir parlava amb un company meu porta per porta, em coneix molt bé, tenim molta relació, i amb ell em diu, mira, rebus la revista de física. És un rotllo. Per què? No em va dir que era un rotllo per la qualitat dels articles. Em va dir, no, els articles estan bé, he vist que són monogràfics, m'agrada el tema. Diu, però és que a dia d'avui les coses funcionen molt diferents. O sigui, a dia d'avui tu reps píndoles per Twitter, per Facebook, per les xarxes, per la web. Cada cop és més difícil que una persona s'assegui a llegir una revista. Llavors, tu pots tenir una revista, però el mecanisme per arribar a fer que la gent llegeixi aquesta revista no és la revista en si, són aquests canals d'aquí. O sigui que la revista, i aquest és el següent pas, hauria d'estar estretament vinculada a una forma de comunicació molt més basada en el que avui en dia és un mitjà de comunicació viu, i llavors sí, si a partir d'allà es vol agafar la revista, que s'hi vinculi a través de PDFs que estiguin enllaçats, o tant és, o sigui, el soci que rep la revista es pot enterar per la xarxa o per la web que aquell article li pot interessar. Per què plantejo això? Perquè, molt bé, pot estar molt bé tenir la revista, però nosaltres no volem tenir la revista. Nosaltres volem que la revista sigui una referència de la investigació en català. Si no fem això, difícilment aconseguirem això. O sigui que ara el que ens hem plantejat és que els físics a Catalunya ens agafin d'alguna forma com a referència per senzillament fer una prospecció a el que s'està fent actualment de recerca en català. Val. Com podem millorar? Doncs vist tot això i vist l'horitzó 2020 i vista la perspectiva, nosaltres creiem que a dia d'avui els esforços s'han de dedicar a treballar, això ho he fet, està posat al revés, treballar per intensificar aquesta necessitat de l'investigador, del professor, de treballar en català. Com ho farem això? Cada cop anar fent més incidència en la necessitat de fer aquesta divulgació a tots els nivells. I un cop tenim la necessitat, nosaltres, per exemple, com a Societat Catalana de Física o l'Institut d'Estudis Catalans, oferir els canals perquè això sigui senzill. O sigui, si generem la necessitat i nosaltres després oferim el canal, serà tot fàcil. Que no ens diguin que, oh, és que no sé on fer-ho, o és que no sé a qui adreçar-me. No, hem de generar primer la necessitat i nosaltres llavors dir, no, tranquil, ho tens tot preparat, aquí tens els mecanismes. I aquesta és la nostra experiència, que bé, és molt més limitada i molt més concreta que el que ens han explicat abans, però espero que us sigui d'utilitat.
Sí, gràcies. David, em penso que abans han comentat que era millor... que era millor canviar per la qüestió de la filmació, em sembla que era millor canviar la cadira. Molt bé. Bon dia. M'agradaria començar agraint als organitzadors que m'hagin convidat a poder participar en aquesta jornada. I de la mateixa manera que en Xavier ha comentat que la seva comunicació tindria un enfocament pràctic, doncs la que veurem a continuació també el tindrà i també voldria dir que un enfocament eminentment aplicat. El tema... bàsicament és veure com la recerca universitària, com podem obtenir indicadors, d'una banda, aquest serà el primer bloc, i en el segon intentarem veure de manera molt breu què es fa des de les universitats per aconseguir promoure l'elaboració i la difusió de recerca en català. Bé, com he dit, el primer bloc... bàsicament analitzarem l'obtenció de dades d'una banda, la major part de temps la dedicaré a les tesis i menys, ja veurem per què, a altres publicacions de recerca, però no oferirem aquí moltes dades estadístiques, ja es poden consultar als webs respectius de les universitats, sinó que m'agradaria centrar-me més en el que són les dificultats i la complexitat que a vegades pot suposar l'obtenció d'aquestes dades. Dir també que en aquest primer bloc, tot i que no exclusivament, però bàsicament em centraré en exemples de la Universitat de Barcelona. I ja he dit que en la segona part ens basarem bàsicament en els plans de llengües universitaris, en conjunt, quin tipus de mesures proposen per promoure la recerca i la difusió de la recerca en català. I per tant aquí parlarem de més d'una universitat. Bé, m'agradaria començar amb una pregunta que d'entrada sembla molt simple. La pregunta, en quina llengua redacten les tesis, i suposem també que la resposta, que no té una complexitat molt important. De fet, històricament, no sé si aquest és el terme més adequat, però sí que podria dir que normalment totes les universitats, des que obtenim dades sobre les llengües de les tesis, i pràcticament en totes elles, jo diria que és des dels serveis lingüístics universitaris, s'ha fet a partir del títol de la tesi, perquè semblava que hi havia una relació unívoca entre la llengua en què estava redactat el títol i, per tant, la llengua en què s'havia redactat la tesi. Doncs bé, un dels meus objectius aquí serà mostrar molt breument, amb alguns exemples, espero que es puguin veure perquè són captures de tesis reals i aleshores potser, com que... bé, esperem que des de darrere es pugui llegir, doncs veure que en alguns casos pot haver-hi situacions problemàtiques. Per exemple, a la Universitat de Barcelona, tots els exemples que faré servir són de la Universitat de Barcelona i del darrer curs acadèmic, 13-14, del darrer curs acadèmic que tenim dades, i aquí d'una banda teniu la llista que es publica de tesis defensades l'any anterior, o l'any de la memòria concretament, i clarament veiem una tesi que pel títol és en castellà, no? Estudio de les vies, etc. En canvi, quan hem anat a observar directament aquesta tesi, la sorpresa és que el títol no és en castellà, és en anglès, i de fet no només el títol, sinó tots els continguts. Bé, aquí podria haver alguna explicació, sembla ser que és una pràctica que tot i que no és normativa, és real, que entre el temps de dipositar la tesi i el temps de la defensa a vegades es permeten fer modificacions. Tampoc crec que sigui el cas que en aquest temps, aquest període breu, una de les modificacions sigui canviar la decisió sobre la llengua. Però bé, podria ser una de les explicacions. Però el que veurem a continuació és força més sorprenent, jo crec. I és, ja no estic parlant de fer la correspondència entre llistes i tesis reals, sinó en la mateixa tesi, això són dues pàgines d'un mateix volum, podem veure que pel títol sembla que aquesta ha estat redactada en català i en canvi quan anem als continguts, quan anem a l'índex, trobem que és en castellà. Un altre cas,
títol català, continguts en anglès. Sí? Això no només passa al català. Podríem dir, mira, diuen totes que són en català i després la veritat no és així. També tenim casos amb el castellà, títol en castellà i continguts, segons es pot veure a l'índex, en aquest cas en portuguès, no sempre és l'anglès l'altra llengua. I finalment un exemple que m'ha fet gràcia perquè té sentit en aquest fòrum, perquè és una mica terminològic, és a dir, l'autora d'aquesta tesi va fer servir com a títol dos termes, en aquest cas dos termes en anglès, i de fet, si qui recull les dades pel títol no es fixa que la conjunció és una Y castellana, fàcilment s'atribueix aquesta tesi com a llengua a l'anglès, quan després fàcilment també podem veure per l'índex que s'ha redactat en castellà. Bé, amb tot això doncs, voldria posar sobre la taula aquest fet, que això que semblava tan clar no ho és, i que ens ho hauríem de plantejar. Després ho tornaré a recollir. Però, a més d'això, també un dels motius per no continuar basant-nos en el títol de les tesis per establir-ne la llengua és l'aparició, a partir dels voltants de l'any 2000, del repositori TDX. TDX és Tesis Doctorals en Xarxa, i aquest repositori, en què hi participen no només universitats catalanes, sinó altres universitats, ens permet consultar la fitxa de la tesi. I no només això, sinó que fins i tot ens podem descarregar normalment un PDF i tenir la tesi físicament. És a dir, no la tenim el volum relligat, però sí que tenim el document digital que ens permet veure no només unes dades sobre aquell producte, sinó tot el producte sencer. Comentar en relació amb això que, de fet, és a partir del 2012 que per un reial decret i pels posteriors reglaments que regulen els doctorats a les diferents universitats catalanes, s'estableix que a partir del 2012, de fet, és obligatori, un cop defensada la tesi, fer-la arribar en aquests repositoris perquè es puguin consultar. Per tant, hauríem d'assumir que a partir d'aquesta data podem consultar totes les tesis a fer-ne observació directa. Però no acaba de ser ben bé així, perquè a vegades, per exemple, tesis de l'any passat, no les han pogut consultar perquè tot i que hi són el TDX, ens diuen coses com estaran disponibles a partir del 8/1/2016, per exemple, en aquest cas, perquè està relacionat amb temes de processos de protecció de dades per patents i per altres qüestions relacionades amb la transferència de tecnologia, que es permet al doctorand dipositar-la al document físic més tard. Bé, pel que fa a la Universitat de Barcelona, dir que fins al 2008 ens havíem basat sempre en la llengua, en el títol per establir la llengua. I és a partir de 2008 que comencem a fer observació directa, i aquesta observació directa ha anat augmentant progressivament fins a arribar al 2013-2014, que ens movem gairebé amb un 68% de les tesis observades directament. Sens dubte, aquest fet de poder-les observar directament doncs, ha ofert la possibilitat, o podem dir que fa que les dades cada cop siguin més fiables. Sí? L'altra qüestió és que si ara n'observem al voltant del 70% amb observació directa, què passa amb les altres? És lògic la deducció, no? Per les que no tenim observació directa, ens hem de continuar basant en la llengua del títol. Sí? Bé, l'observació directa també ens va permetre una altra cosa molt interessant, i és que vam descobrir que les tesis a vegades tenen més d'una llengua, i concretament normalment són tesis en dues llengües. Això passa sobretot en les que són tesis presentades com a compendi de publicacions, que és una pràctica força habitual a l'àmbit de ciències, que és simplement una col·lecció d'articles ja publicats. Bé, no és tan simple. Com podeu llegir, hi ha uns determinats requisits per donar cohesió. No n'hi ha prou a agafar els articles que has publicat, relligar-los i ja tens la tesi, sinó que s'ha de fer una introducció, unes conclusions, una discussió de resultats que doni cohesió a tot el conjunt. Però el que sí que és clar és que existeixen aquests productes que són tesis que són en una llengua, però que part de la tesi pot ser en una altra llengua perquè són articles prèviament publicats. Bé, fins al 2007-2008 no en tenien cap d'aquestes. Si mireu tota la sèrie històrica de dades de tesis a l'UB, no en tenien cap en dues llengües simplement perquè no fèiem observació directa.
i partíem només del títol. Però a partir del 2008-2009 i els anys següents hem observat que n'hi havia un percentatge i a més un percentatge significatiu, al voltant del 20%. D'acord? Molt bé. També l'observació directa ens va permetre donar-nos d'una altra cosa, que sembla la contrària, i és que a vegades tenim tesis que només són multilingües aparentment. I per explicar aquest fenomen hauré de fer servir una mica, molt ràpidament, perquè les normatives sempre són avorrides, és llarguíssima aquesta normativa, la normativa de reguladora dels doctorats, concretament de la Universitat de Barcelona, és del 2012, amb modificacions posteriors al 13 i al 14. M'agradaria començar dient una cosa que per mi, quan la vaig llegir, la vaig descobrir també, perquè no ho sabia. I és que actualment els programes de doctorats, quan s'aproven, han de dir quines són les llengües del programa. I això té conseqüències, perquè que hi hagi unes llengües com les llengües, els idiomes del programa, vol dir que es poden presentar en el marc d'aquell programa tesis en totes aquestes llengües. Sí? També aquesta normativa, que com deia és molt llarga, hi ha supòsits, com els que anomenaré a continuació, que poden implicar regulacions lingüístiques en la redacció de parts de la tesi. Però són casuístiques molt concretes, com que tenim poc temps, no hi entraré, simplement les esmentaré. És a dir, pot implicar redacció de parts de la tesi en altres llengües, el fet de demanar la menció internacional del títol de doctor, també els casos de convenis de cotutela i, finalment, sol·licitud de títol de doctor a la UB quan la tesi s'ha defensat en una universitat estrangera. Sí? En aquests casos. Però, com deia, no hi entraré. Sí que aprofundiré més en un tema perquè té unes repercussions més importants, quantitativament parlant. I és que recordeu que hem dit que cada programa té unes llengües establertes, tot i així el doctorand pot sol·licitar presentar-la en una llengua diferent de les llengües establertes i és la comissió acadèmica qui està autoritzada per admetre-ho o no. En aquests casos, si la tesi es presenta en una llengua diferent de les establertes en el programa, es demana al doctorand que en faci un resum en una de les llengües del programa. Sí? I també recordeu el cas dels compendis, de les tesis com a compendis de publicacions. En aquest cas el que es demana és el resum de tots aquells capítols que siguin un article ja publicat en altres llengües. D'acord? Per tant, en conjunt tenim tesis, és interessant veure una mica el volum, que de totes les que vam analitzar l'any, el curs passat a l'UB, ja us ho dic, ara són 755, un 16% tenien resum, i també com que aquí en la jornada d'avui estem reflexionant una mica sobre les possibilitats del català en el món de la recerca, dir que els resums de tesis en altres llengües que es fan en català són aproximadament el 50%, 48%. Perdó. Metodològicament parlant, també és molt, molt important tenir en compte que si el multilingüisme d'una tesi només està relacionat amb el fet que té resums en altres llengües, no el contem com una llengua, com una tesi en dues llengües. A l'hora del recompte és en una única llengua. En canvi, si a més de possibles resums té parts de la tesi, articles ja publicats en altres llengües, aleshores sí que la recollim, la cataloguem com a tesi en dues llengües. Per acabar una mica ja aquest apartat, dic que, si recordeu, hem dit que quan vam començar a fer observació directa vam tenir la sorpresa que tenim uns percentatges força significatius de tesis en dues llengües, al voltant del 20%. Després us he explicat que hem anat establint criteris més restrictius a l'hora de considerar una tesi en dues llengües i això ha fet que des del 2011-2012 ens hagi tornat a baixar aquests percentatges. Ara estem al voltant del 10%. Sí? Això té importància perquè vol dir que aquest 10% que ara no categoritzem com en dues llengües es redistribueixen a les altres categories, en català, en anglès, en castellà, en el que sigui. I pot haver-hi variacions importants. He comentat que de pròpiament d'estadístiques en parlaria poc,
Però vull fer una breu pinzellada i per anar ràpid aprofitaré, ara crec que he hagut de marxar, però una ponència que va fer en Francesc Xavier Vila aquí en aquesta, a l'Institut d'Estudis Catalans, i ella en aquella ponència analitzava les tesis entre el 2000 i el 2010 en el conjunt d'universitats de l'àrea de parla catalana. I bàsicament, molt ràpidament, les conclusions a què arribava és que l'anglès és fort en tesis doctorals de ciències naturals i pures, que en ciències humanes i socials el percentatge de tesis en català és significatiu i, sobretot, que hi havia una gran heterogeneïtat, òbviament territorial. No és el mateix el nivell de tesis en català a Catalunya que al País Valencià, per exemple. Però també hi havia una gran heterogeneïtat entre universitats, per exemple, a Catalunya, i també dins de cada universitat entre facultats. És a dir, que hi havia dades molt diferents, però el conjunt era aquest. Les tendències que ell detectava, bàsicament, era que el català s'havia anat mantenint o havia tingut un creixement lent, que el castellà la tendència era a baixar, a descendre, i en contrapartida era l'anglès el que cada cop era més fort. Una mica plantejava que la batalla era entre anglès i castellà. Sí? El que jo aportaré de més a més és dades estrictament de la UB, per tant no són comparables perquè les altres eren del conjunt, i a partir del 2010. I aquí algunes tendències, diguéssim, continuen, el creixement de l'anglès, per exemple, és clar. El tema del castellà que baixi no és tan clar, és a dir, baixa entre el 12-13 i el 13-14, però de fet havia pujat entre el 11-12, 12-13, jo diria que es manté estable a l'UB, més o menys, i el que és prou significatiu és que hi ha un descens important del català. Segurament, si en lloc de percentatges observem nombres absoluts, veiem que el decreixement no és tan important, han passat de 111 a 104. Però segurament això s'explica perquè ja us he dit que el darrer curs es van llegir 755 tesis i això és una mica excepcional a la UB, perquè normalment durant tota la sèrie de més de 20 anys sempre eren entre 500 i 600, és a dir, l'any passat ni se'n van llegir moltes més que el que és habitual. Bé, passo ràpidament perquè no hi ha molta cosa que es pugui explicar, com recollim indicadors d'altres publicacions de recerca. Bàsicament faré referència al GREC, no sé si el coneixeu, però el GREC és un aplicatiu de la Universitat de Barcelona, creat a la Universitat de Barcelona, que permet recollir i, per tant, difondre diferents dades de recerca. És interessant aquest recurs perquè, tot i que és de la Universitat de Barcelona, hi ha moltes altres universitats catalanes que l'han adquirit i que també el fan servir. I, bàsicament, entre altres coses, dona informacions sobre publicacions en revistes, publicacions en llibres i contribucions a congressos. Us hauria de dir només que en els registres d'aquests diferents tipus de publicació hi ha moltes informacions, diverses informacions, però curiosament no hi ha cap epígraf que ens permeti recollir la informació sobre la llengua. I això provoca que rarament les universitats catalanes, els serveis lingüístics, donem dades, indicadors sobre tot aquest tipus de publicacions. Amb una excepció, que l'he comprovat directament perquè tenim en Jordi a la sala, que és la Universitat Rovira i Virgili, potser n'hi ha alguna altra, però jo només conec aquesta, que sí que dona dades sobre aquests altres elements, dades numèriques, però que em van confirmar que és a partir d'un recompte manual, no perquè realment l'eina permeti fer aquestes estadístiques. Bé, acabo ara aquest primer bloc, i el segon serà curtet, dient només, fent una petita síntesi, moltes de les coses les podem deduir a partir del que he dit fins ara. Crec que seria necessari que a totes les universitats catalanes s'utilitzés l'etiqueta de més d'una llengua, que fins ara no és així. La segona és més que una afirmació, una pregunta, és si caldria establir un percentatge mínim en cada llengua per considerar una tesi multilingüe. Per exemple, a la UB,
considerem que una tesi és multilingüe, tant si té un 5% en una llengua i un 95% en una altra, com si els percentatges són 40-60. Les dues compten amb més d'una llengua. Això també és un tema que podria tenir una certa reflexió futura. I en tercer lloc, dir simplement que caldria, sens dubte, em sembla, introduir informació sobre la llengua en el grec per tot aquest altre tipus de publicacions. Bé, ara ja encarem el segon punt, que serà relativament breu, que és què es fa, ja ho he anunciat, per promoure les publicacions en català en l'entorn universitari i de recerca. Abans en Xavier Vila comentava que la tendència que potser la recerca cada cop està més, té entitat pròpia, no? Que no és només... Bé, m'agradaria començar amb una altra pregunta, que pel poc temps que tenim i per la complexitat evidentment no resoldré, però que és una pregunta d'una pàgina web de l'Autònoma, d'un recurs molt interessant que es diu Actiu Plurilingüe, i la pregunta és, hi ha ciència més enllà de l'anglès? Suposo que tindrem oportunitat de parlar-ne, si més no a la taula rodona també. I com us deia, bàsicament el que faré és resumir de manera molt breu què proposen el conjunt d'universitats catalanes en els seus plans de llengües. En dos eixos de treball, bàsicament. El primer seria afavorir l'ús del català i l'anglès, faig esment a l'anglès, perquè generalment sempre són mesures conjuntes per les dues llengües. En les publicacions de recerca. Una és estimular-ne l'elaboració mitjançant la convocatòria d'ajuts de suport lingüístic. Bàsicament consisteix a fer conèixer al doctorand que si decideix fer la tesi en català o en anglès se li donarà suport lingüístic durant la redacció de la tesi. I l'altra, important perquè té diferents mesures, relacionades totes elles amb la divulgació de la recerca en català. Bàsicament aquí, per fer-ho breu, a veure si ho puc sintetitzar. Tesis que es fan en català, oferir ajuts per publicar-ne com a mínim resums en anglès, per donar-ne més difusió internacional. Cas contrari, tesis que s'han redactat en anglès o en altres llengües, ja que no les tenim en català, com a mínim promoure articles en anglès d'aquestes tesis, que potser enllaçaria amb la filosofia que ens has comentat abans. I finalment, crear una interfície de consulta multilingüe de les revistes científiques, també. El segon eix està relacionat amb la qualitat, amb millorar la qualitat. I bàsicament tracta d'oferir assessorament lingüístic, però aquest cop a posteriori, és a dir, un cop la tesi ja està feta, doncs serveis d'assessorament lingüístic per tesis redactades en català i en anglès. També, i molt important, elaborar criteris i recursos lingüístics per a la publicació de textos de recerca, aquí hi ha un camp important, un camp que es comença a treballar, entre altres llocs, en un grup en el marc de la xarxa Vives, sobre aplicació de barems de qualitat lingüística, i finalment, també important, incloure en l'oferta formativa recursos per millorar les habilitats comunicatives, per exemple, per escriure articles. Abans en Xavier Vila ens comentava com s'han de fer els abstracts per articles que han d'anar a revistes angleses o americanes, o també per fer presentacions orals a congressos. Vull acabar aquest bloc dient simplement que és evident que hi ha propostes a les universitats en el camp de la recerca, per promoure la recerca en català, però sovint el que passa que no acaben de tenir prou concreció o prou desenvolupament. I sobretot m'agradaria dir que el que observem és que hi ha en aquest camp un gran repte. Els plans de llengües universitàries han proposat moltes actuacions en altres àmbits, però en el camp de la recerca hi ha molt camí per recórrer i molts reptes. Sens dubte, un dels reptes... Ai, ara m'ha passat el mateix. És que ara no les veig aquí al costat, bé, anirem així. Sort que érem gairebé al final. Sí. Deia que, sens dubte, un dels grans reptes és el tema del factor d'impacte, que jo no m'hi estendré perquè ja s'ha comentat i segur que en continuarem parlant. I com aconseguir que les publicacions en català tinguin un tractament més
equitatiu en el tema del factor d'impacte, com a mínim, jo suposo que en tots els àmbits, però sobretot en àmbits com els de les humanitats i potser les ciències socials, potser més que en altres de més científics. No científics ho són tots, però de més de l'àmbit de ciències. Voldria fer també un petit esment tornar al grec, en el sentit que, si recordeu, he dit que no recollia informació de la llengua, però evidentment, com que el tema de factor d'impacte sí que és important, i ja el grec ho recull de manera clara. I m'agradaria ara ja sí acabar amb un exemple de bona pràctica de la institució que ens acull, l'Institut d'Estudis Catalans, i concretament la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és una bona pràctica també en la línia de la que ens ha explicat en Xavier Álvarez. En aquest cas es tracta d'una publicació que publica articles que s'han fet en català, els publica traduïts a l'anglès per aconseguir més difusió internacional. També em va bé per reconèixer una cosa que és òbvia, que és el paper importantíssim que té l'Institut d'Estudis Catalans conjuntament amb les universitats catalanes a l'hora de elaborar i promoure la recerca en català i també d'aconseguir-ne una més gran difusió. I això és tot, no sé si m'he passat molt. Molt bé, primer de tot moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta jornada. Des de la universitat, què podem aportar als lingüistes a la ciència en català? L'objectiu que em proposo és descriure breument una part de la feina que fem els lingüistes i terminòlegs a la universitat. En parlaré des de la meva experiència als serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Química i Física, que és on treballo. Tinc la sensació que hi ha molta informació, que els estudiants tenen molts reptes i també tenen molts estímuls. I em pregunto cap on miren els estudiants. Potser és que tenen prou feina a pagar-se la matrícula, potser que ja els costa prou tirar endavant el curs, fer els primers passos en recerca també, i imaginar-se un futur professional que se'ls va costant. El màster Química és una activitat que organitza la xarxa de dinamització lingüística a la Facultat de Química i consisteix en divulgar en català els treballs dels alumnes, dels màsters de la Facultat de Química. Ens envien un pòster i també un resum prèviament i s'exposa en el vestíbul durant 3 dies. Ja fa 10 anys que es fa aquesta activitat, però només des del 2010 té format de premi. S'hi valoren alguns aspectes, 4 en concret, que són l'estructura pròpia d'un treball de recerca, la capacitat comunicativa del pòster, també la qualitat lingüística i el disseny. Per què us parlo del màster Química? Doncs us parlo del màster Química perquè ha estat l'origen de la creació d'alguns d'aquests recursos, en concret el primer. Parlem de la cuina lingüística per químics, que va néixer a l'any 2011, i després, més endavant, vam voler portar aquesta iniciativa a les facultats properes. La Facultat de Farmàcia ara compta amb la Rebotiga Lingüística de Farmàcia i a Física tenim les Paraules de la Física. Aquest bloc també va néixer vinculat a un concurs organitzat per la comissió en què recullen paraules i tant els alumnes com els professors i com el PAS que treballem a la facultat n'aportem, les recollim al bloc i diem per quin motiu hem triat aquesta paraula. Al final hi ha una votació popular i es trien les 4 més votades i se'ls dona un premi pels vols de Sant Jordi. Ara estem a punt de fer-ho la setmana entrant. Tornem al màster Química. L'any 2011 el primer premi el va guanyar un pòster que des del punt de vista lingüístic era absolutament impecable i ens va sorprendre molt. Quan vam anar a felicitar el guanyador, l'Òscar, també ens va sorprendre amb el seu comentari dient que ell tenia un gran avantatge. D'una banda, era químic, però també tenia formació en lletres. Quan parlava de formació en lletres, volia dir un màster en assessorament lingüístic i correcció.
Això ens fa pensar que potser doncs, no s'ensenya prou a escriure textos científics en català i que per aquest motiu potser no hi ha prou models. Ara em va bé fer una referència molt ràpida a un llibre que va aparèixer el 2005 i que es diu Escribir, leer y aprender en la universitat, perquè posa en dubte una idea que trobo interessant. Sempre, sovint i d'una manera general, sembla que la mala qualitat, diguem-ho així, o certes deficiències en l'expressió i la comunicació dels estudiants a la universitat prové doncs, de no haver assolit això en els nivells previs. La Paula Carlino, que és l'autora del llibre, aporta aquesta idea que jo penso que és interessant. Diu, les dificultats són inherents a qualsevol intent d'aprendre alguna cosa nova. I diu doncs, que cada disciplina, a part de tenir els seus propis conceptes, doncs, també ha d'englobar aquesta part del llenguatge propi de la disciplina i també doncs, de les convencions especials i que els alumnes ho han d'aprendre alhora. Per tant, a la universitat, quan se comença una disciplina i una matèria, doncs s'ha d'abordar també aquesta altra part. A la Facultat de Dret s'ha inclòs en els plans d'estudis dels graus una assignatura que es diu Tècniques de Treball i Comunicació i que tindria en compte, doncs, té en compte, vaja, tota aquesta altra part que dèiem, que va lligada doncs, també als continguts de les matèries. Torno als recursos dels serveis lingüístics, que són els que avui vinc a parlar, a les facultats de Física, Química i Farmàcia. Són tres recursos que són webs o blogs que ofereixen recursos lingüístics de caràcter general, però també, sobretot, d'una àrea doncs, de coneixement i de llenguatge especialitzat. Hem començat amb química i hem anat eixamplant cap a farmàcia i física. Contenen bàsicament enllaços, sobretot doncs, a tots els materials que ja estan disponibles en línia i que per tant es poden consultar, i unes recomanacions específiques acompanyades d'uns exemples d'ús que les il·lustren. Com que són tres recursos i no us en podré parlar de tots tres alhora per abordar com s'estructuren i quins són els continguts, aquí us he posat els tres menús dels tres recursos. La cuina lingüística per químics, la rebotiga lingüística de farmàcia, veieu que són gairebé bessons, són dos webs molt semblants en aparença, i les paraules de la física és un bloc i també té la mateixa estructura. Són cinc apartats del menú que ara us explico i que, per tant, tot i que agafi la de química, aquí us ho il·lustro amb aquesta aquarel·la que ens va fer la Carol Pujades per il·lustrar els webs, tot i que parli de química, doncs servirà per tots tres recursos. Tenen cinc apartats, tots tres. El primer, hem recollit eines que considerem bàsiques i que en el fons és una manera de dir que tothom hauria de conèixer i que amb això ja es pot fer molt bona feina. En primer lloc, el vocabulari és un portal terminològic, s'hi poden fer cerques, i també hi ha uns apunts doncs, relatius a obres i a termes, per tant tenim una eina terminològica en primer lloc. En segon lloc, els criteris de la Universitat de Barcelona, que recullen doncs, criteris lingüístics, d'estils, d'estil, convencions i bibliogràfics i que són el model de llengua que seguim a la universitat. I en tercer lloc, l'argumenta, que treballa les competències comunicatives en l'àmbit acadèmic i també professional. El segon apartat, ja ens hem centrat en els models de documents i com us he dit va néixer molt de costat del màster química i el primer que hi vam posar va ser el pòster i el resum. Ara darrerament hem incorporat els treballs acadèmics, són els criteris que s'han afegit el mes de març al CUP que fan referència doncs, als treballs de fi de grau, els treballs de fi de màster i les tesis doctorals. Però en resum, doncs, aquest apartat el que recull simplement són models de documents, sempre passant pel CUP i per l'argumenta que ja havíem introduït en el primer nivell. En el tercer apartat són aquestes recomanacions específiques, estan posades en forma de llista,
ordenades alfabèticament i intenten que siguin molt clares, molt directes i molt simples, tot i que de vegades aquesta idea de simplicitat té els seus riscos. Van acompanyades d'uns exemples, ho veieu remarcat amb un color diferent, i si d'aquests aspectes ja n'hem tractat en alguns altres recursos nostres, doncs simplement el que fem és apuntar-hi amb un enllaç. Pot ser els retrucs, els criteris una altra vegada, el sens dubte, etc. El quart apartat és un recull de química en català i, per tant, s'hi han afegit recursos variats i de diferents procedències, però vaja, estan tots aquí posats. Indubtablement, doncs, l'Institut d'Estudis Catalans, criteris del TermCat, també hem afegit algunes coses més de llengua, com els signes de puntuació d'altres universitats, etc. O sigui, és una mica un compendi d'obres de consulta, doncs, que estan disponibles i en català i de química, en aquest cas. L'últim apartat pretén recollir altres recursos nostres que tinguin a veure en aquesta disciplina, en aquest cas de química que parlem, i en aquest moment doncs, només hi ha la rebotiga lingüística de farmàcia i les paraules de la física, que són justament els recursos de què també us parlo avui. Després d'haver presentat una mica com són, què contenen i com s'estructuren, m'agradaria tres idees que em semblen bàsiques i que han donat impuls a aquesta iniciativa. Primer, la voluntat de crear un recurs especialitzat per a una àrea de coneixement determinada. Hem començat per química i esperem que puguem fer-ne més. Després, també, la idea de mirar de concretar i de portar cap a una certa concreció, no? Tota aquesta gran quantitat d'informació i de materials disponibles, doncs, perquè ens sembla que d'aquesta manera doncs, poden arribar a ser més útils per a les persones a les quals van destinats els recursos. I la tercera, molt simple, però que no vull deixar de dir, i és que aprofitem una mica tots els materials que ja estan fets perquè ens sembla doncs, que moltes vegades són poc coneguts i que moltes vegades no se saben ni que existeixen ni on anar-los a trobar. Aquí us he posat unes imatges dels recursos en farmàcia. Els continguts són gairebé iguals, adaptats als exemples, i la llista de fonts doncs, és més àmplia que el de química, és que hi ha més coses, però l'aparència és bàsicament igual. En canvi, el de física és un bloc, és una mica diferent, però si us hi fixeu, els models de documents també són els mateixos continguts. Característiques que m'agradaria ressaltar. D'una banda, el fet de veure que la proximitat, el fet que hi hagi una oficina de serveis lingüístics en alguns centres allà mateix, doncs fa que es puguin engegar línies de treball més pròximes i fetes gairebé a mida. Després, doncs, el rigor dels continguts, encara que tinguin aquesta aparença així més acolorida i estan fets d'una manera simple i molt simplificada, diguéssim, doncs hi ha hagut un esforç de selecció i el rigor hi pesa, no?, en aquesta selecció. També veure com es poden fer diferents nivells de consulta, no cal seguir cap ordre establert, cadascú hi pot anar a buscar el que necessita en aquell moment, pot ser un model de document, pot ser un problema o una cerca terminològica, és igual, la qüestió és que ho puguis tenir i trobar-ho. D'altra banda, doncs, veure també com no recullen només materials elaborats per nosaltres, sinó que hem mirat d'incloure tot el que hi ha en aquella disciplina, l'esforç i el treball de molta gent en la mateixa direcció, doncs, mirar de recollir-ho. Després, doncs, el fet de posar recursos a disposició dels alumnes o de la comunitat universitària, doncs, veure també que són ells que han de posar la seva part d'implicació per veure com es pot millorar el text que produeixen. El fet de corregir també ens ha donat aquesta possibilitat de conèixer els textos en certa profunditat i veure com d'allà hem tret idees doncs, i aspectes que hem seleccionat per tractar-los. I finalment destacar doncs, aquesta
intenció de interrelacionar les àrees, encara que química pugui tenir un portal, encara que física un altre i farmàcia un altre, doncs hem previst aquell apartat que amb un sol clic doncs pots anar, diguéssim, al recurs veí. Tot i que tenim prou reptes i que la situació és la que és i certes dificultats, penso que podem ser optimistes i quan dic això em refereixo doncs, que l'entorn en què treballo, crec que la universitat és un privilegi en aquest sentit que hi ha aquestes tres coses que us destaco. D'una banda, el coneixement, la recerca, també aquest procés d'ensenyar i d'aprendre, de transmetre el coneixement. És, per tant, on s'usa, es parla i s'escriu i s'utilitza el llenguatge especialitzat i, per d'altra banda, doncs, hi som els professionals de la llengua que podem donar suport a tot aquest procés. Jo penso que aquests recursos només són un punt de partida perquè crec que també és important veure com van evolucionant i què va passant a partir d'haver pres aquesta iniciativa. Per descomptat que fan visible i difonen el treball que ja està fet, també m'agradaria doncs, que poguessin mostrar l'estímul que pot tenir l'hàbit de la qualitat en els textos en l'àmbit universitari i el valor doncs, de la comunicació científica ben feta i en la pròpia llengua. Potser poden ser una parada obligatòria, ho he posat entre cometes perquè això no ho he dit jo, sinó un doctorant que va fer una tesi de química analítica en català, doncs que poden ser una parada obligatòria potser per qui vulgui escriure en català en l'àmbit científic, almenys des de la universitat. M'agrada destacar, potser no tant dades quantitatives, falta encara temps i veure amb els anys què va passant amb això i com va evolucionant, però que el fet d'haver fet un pas en aquest sentit doncs, ens dona l'oportunitat que en vinguin d'altres i això és el... i hem de prestar atenció. Una paraula de la física de l'any passat que m'agrada. Indistingibilitat, diu, característica atribuïda a partícules idèntiques en sistemes quàntics. No se m'acut cap paraula amb tantes is i a sobre totes idènticament àtones. Això és un estudiant de la Facultat de Física. Veure doncs, que quan emprens una iniciativa els altres també estan receptius i també ens aporten coses. No? Doncs, tornem a la pregunta inicial. Què podem aportar als lingüistes des de la universitat a la ciència en català? Se m'acuden quatre, en tot cas la llista suposo que podria ser més llarga. La primera, el treball rigorós pel que fa a la terminologia, la creació de recursos i també per descomptar la difusió de tots aquests recursos. En segon lloc, l'hàbit de la qualitat en els textos científics. El suport que podem oferir a les necessitats reals immediates que tenen lloc a la universitat i la nostra contribució per descomptat en el treball conjunt que podem fer entre els experts i els professionals de la llengua. I ja per acabar, penso que qui ho tria, moltes vegades és una qüestió de voluntat i de decisió personal, descobreix que la llengua no és en absolut cap limitació. I per descomptat que penso que només utilitzant-la, la llengua i la terminologia doncs, poden anar avançant tal com ho fa la recerca i com ho fa la ciència. Acabo també amb preguntes. Quina terminologia tindrem si no s'escriuen textos científics en català? Quina llengua tindrem si no treballem junts, els experts i els lingüistes? Penso que només així ens adonarem que no hi ha tants límits i és que la llengua està preparada per fer recerca i moltes altres coses. Gràcies.